Bona nit. El líder de Podem, Pablo Iglesias, no vol que Catalunya marxi d'Espanya. Defensa el dret a decidir, però obre el ventall a discutir de tot amb tots. Diu que mai s'abraçarà amb Mas o Rajoy i que no ha vingut a prometre res perquè no es refia dels polítics que ho fan. Sentirem les reaccions dels partits que s'han sentit al·ludits. Els comerços encara a la recta final de la campanya de Nadal. La previsió és una mica millor que l'any passat. S'espera un augment de les vendes d'entre un 3 i un 4%. Intens debat en el món del cava. Alguns cellers han decidit despenjar-se de la marca per elaborar un producte autòcton i ecològic i marcar diferències amb les grans tirades a preus rebentats. Ho veurem a l'espai del reportatge. El govern basc exigeix que el desarmament d'ETA sigui més ràpid del que ha estat fins ara i que es pugui verificar d'una manera més efectiva. El Barça d'handbol guanya la Copa Sobal. Ha superat el Granollers en una final que ha estat igualada fins que en el tram final del partit els blaugranes han posat una marxa més i s'han destacat en el marcador. És la quarta Copa Sobal consecutiva per a un Barça que ja ha aixecat 10 vegades aquest trofeu. Demà serà el primer dia d'hivern. Ho notarem d'alguna manera? Jo segurament no gaire, però els que visquin al Pla de Lleida, a la Catalunya central, notaran un dia fred, molt fred, com el que hem tingut avui. A la resta, fins i tot, encara podrien pujar una mica les temperatures. Ara a aquesta hora ja s'estan a punt de formar algunes boires, com per exemple a Lleida, on tenen 100 graus. Bany de masses del secretari general de Podem a Catalunya. El discurs habitual contra la corrupció i les desigualtats socials. Pablo Iglesias ha afegit avui el seu punt de vista sobre el debat territorial. Ha deixat clar que no vol una Catalunya independent, però no ha negat el dret a decidir dels catalans si aquest dret permet parlar de tots. Ple al pavelló de la Vall d'Hebron per assistir al primer míting de Pablo Iglesias a Catalunya. Cues a l'exterior de gent que s'ha quedat sense entrar i que ha seguit l'acte a través dels telèfons mòbils. I a l'interior, crits de president i de si se puede per rebre el líder de Podem. Ja d'entrada, Iglesias ha volgut deixar un missatge clar. El 2015 ha de ser l'any del canvi a Catalunya i a Espanya. I també fer una promesa. No me fío de los políticos que hacen promesas. Eso sí, os prometo una cosa. A mí no me veréis darme un abrazo ni con Rajoy ni con Mas. Sobre Catalunya ha estat crític amb els que diu utilitzen el discurs sobiranista per tapar casos de corrupció i s'ha refermat en el compromís amb el dret a decidir, però en sentit ampli. Derecho a decidir, por supuesto, pero el derecho a decidir implica decidir sobre todas las cosas, sobre lo que construye la soberanía, que es la democratización de la economía. ¿Quiero yo que Cataluña se vaya? No, no quiero, pero sé que la casta española ha insultado a los catalanes. A la tarda, Iglesias ha anat a l'Hospital de Bellvitge en la primera d'una sèrie de reunions amb col·lectius afectats per les retallades. Demà també té previst trobar-se amb la portaveu de Guanyem Barcelona, Ada Colau. Conscient que és a l'ull de l'huracà, el líder de Podem ha ofert parlar de tot, però disparant contra tothom. Potser el dard més enverinat l'ha enviat a la CUP, dient que ell mai no s'abraçaria ni a Mas ni a Rajoy. La resposta ha estat ràpida a través de la xarxa social, enviant-li precisament una abraçada i reptant-lo a posicionar-se sobre un referèndum a Catalunya, un dels punts febles de Podem. En el mateix sentit s'ha expressat Convergència i Unió, que ha exposat el dret a decidir com a símbol de la regeneració democràtica que enarbora Iglesias. I no hi ha res més democràtic que reconèixer que Catalunya és una nació i que permetre que els catalans puguem decidir lliurement, pacíficament i democràticament el nostre futur. Des d'Esquerra també s'han sentit al·ludits per Podem, que els acusaria d'aixecar murs. Pels republicans, el que realment fan és bastir ponts. Mai hem pretès dir que nosaltres volem ajuntar-nos només els bons, els de la ceba, els de debò, i a fora quedin els altres. Nosaltres volem fórmules integradores, àmplies, sumes que sumin. El PP ha acusat els dirigents de Podem i Guanyem d'haver callat quan van governar els tripartits a Barcelona i a Catalunya i el PSOE a Espanya. Però qui ha pujat el to dels populars ha estat el seu portaveu al Congrés. Unos se presentan como don limpio, pero en cuanto les pasas el algodón, es que está lleno de suciedad, por no decir de caca, ¿no? Conscient també que aquest tipus d'atac el projecten en les enquestes electorals, Iglesias s'ha acomiadat amb un clàssic. Dirán barbaridades, agitarán el miedo. ¿Sabéis lo que tenéis que hacer?
sonreíd, porque vamos a ganar. Avui ha estat l'últim diumenge que els comerços de la ciutat de Barcelona han pogut obrir abans de Nadal, un diumenge que acostuma a ser el segon més bo de l'any per les vendes. Durant aquestes festes es fan el 25% de les vendes de tot l'any i la Confederació de Comerç de Catalunya espera que aquesta campanya sigui lleugerament millor que la del 2013. Entre un 3 i un 4% segur que creixerem les vendes. De termini mig hi ha algú que pujarà més i, per desgràcia, algú que es quedarà a les portes del creixement. Necessitat d'un motor per a l'economia, el comerç s'enganxa a una locomotora encara que sigui petita i pel barri. Les previsions optimistes per la campanya de Nadal es reforcen després d'un festiu amb molta activitat a les botigues. Durant tot el dia d'avui hem fet més que la venda que es va fer ahir i aquest matí ha anat molt bé. Ara per la tarda hem tingut una mica més de gent perquè acabem d'obrir, però bueno. Es un día que vamos la gente con prisa y era también un poco tiempo por el tiempo de poder comprar lo que necesitamos. És que durant la setmana anem treballant i no tenim temps. I avui va molt bé que estigui obert. Jo comprenc que per ell és una mica, però per nosaltres va molt bé poder anar a comprar avui. Facilitar les compres d'última hora és clau en un sector com les joguines. A veure, de vegades també costa entendre el que volen els nens, perquè et demanen una cosa que ells han vist a la tele, però tampoc saben ben bé el que és. S'ho inventen una mica, després et ve el pare amb una altra versió. Si s'anima el comerç als barris, al centre de la ciutat encara més per l'afluència de turistes. I és que trobar-se a les botigues obertes convida a gastar encara che non tingui previst. Le compere non pensavamo di farle, però siccome è piena di bellissimi negozi ci siamo cascate. Ningú no s'atreveix a deixar fora els turistes de la fotografia de Nadal. Oriol Esteve, TV3, Barcelona. I amb la campanya de Nadal, com hem sentit, un dels productes més venuts són les joguines. Joguines que poden transmetre valors, molts d'ells positius, però d'altres, com el sexisme, poden passar inadvertits als ulls dels pares. Al Roman li agrada jugar a cuinetes i la Ingrid ha volgut provar la moto. Trenquen amb la tendència que confirmen les vendes, que les nenes prefereixen les nines i els nens al futbol. Aquest any la joguina més venuda per a les xiquetes és la nina Frozen, que per primera vegada ha destronat de la llista la nina més venuda, la Barbie, després d'una dècada de regnat. Per a alguns pares, diferenciar els jocs que són per a nens o per a nenes és més fàcil a l'hora de triar els regals. Bueno, jo ho tinc en compte. Jo, sobretot, si és nina, tiro més per les cosetes de nina i si és nin, per pilotes. En aquesta botiga gairebé ja no queden exemplars del Desafío Champions, el joc més venut per a nens aquest Nadal, relacionat amb el món del futbol. Què és el Desafío Champions? Si és de la tele, com que tampoc la mirem massa, no... En aquesta botiga fugen de les joguines més comercials, però consideren que és difícil lluitar contra el sexisme. I els adults una mica som els que tendim a això és més per un nen o això és més per una nena. Sempre és veritat que quan tu veus una nena que agafa una nina, l'agafa d'una mena de manera que no l'agafa un nen. Tot i que la Ingrid i el Roman al principi han trencat els rols sexistes, tot canvia quan els pregunten què han demanat als Reis. Una cuina. Un escalèstric. S'acosten els dies de més consum de cava i en el reportatge del cap de setmana avui ens fixem en una marca que ha nascut per aglutinar un bon grapat d'escumosos del Penedès. Del cava que més es comercialitza, cada any se'n produeixen 240 milions d'ampolles en totes aquestes demarcacions, les 4 catalanes, a més de les províncies de la Rioja, Alabà, Saragossa, Navarra, València i Badajoz. Avui, però, ens acostem als productors d'aquestes altres comarques, el Garraf i els dos penedesos, el Baix i el Penedès, i també en aquests altres municipis que ara veuran marcats en aquest mapa. Doncs és definitivament tot aquest mapa. Ens apropem en aquesta part del territori perquè aquí es comercialitza ara un producte batejat amb la marca Clàssic Penedès, del qual fan 600.000 ampolles l'any. Defensen així la procedència, la producció ecològica de varietats locals i l'acurada qualitat d'un producte reserva de molt prestigi que volen diferenciar dels grans elaboradors cavistes. Els robots també han après a fer cava. El grup García Carrión n'ha automatitzat totalment la producció.
18 robots reben instruccions un cop per setmana i no paren de treballar 24 hores al dia fins que enllesteixen una comanda. Nosaltres el que fem és donar-li una ordre de producció, diem, anem a fer cava cristal·lino Jaume Serra per als Estats Units, i ell ja sap, en aquella ordre ja està tot enllaçat per dir, tinc que agafar el tiratge tal, aquestes ampolles, tinc que necessitar aquesta matèria auxiliar, i ja prepara tot per fer el sistema i fer aquesta producció. García Carrión compra milions de litres de vi base al mateix preu que els altres grans del sector. Els robots, la mecanització de tots els processos i només 40 treballadors els transformen en 36 milions d'ampolles de cava cada any. Això permet que els Jaume Serra de 9 mesos es venguin aquí a només 2,5 euros. Venem al preu just que nosaltres ens guanyem la vida, i els agricultors guanyen la vida i el consumidor pot comprar cava. Aquests preus rebentats i el fet que es pot elaborar cava amb raïm de 6 regions espanyoles a més de Catalunya va fer decidir ja fa 12 anys el Mas Comtal a deixar de produir-ne. Van ser pioners a fer vi escumós a la denominació d'origen Penedès. Quan es va crear la Diocava, els viticultors ja vam demanar que es fes un cava penedès i un cava genèric. I aleshores no se'ns va escoltar. La marca xampany associen a qualitat i la marca cava l'associen a un producte de volum, de rotació i de baix preu. És un hàndicap, la marca cava. Ara ja són 15 cellers els que han seguit els seus passos i han creat la marca conjunta Clàssic Penedès. Raïms només del Penedès, conreu ecològic i criança mínima de 15 mesos, 6 més que un cava, és la seva aposta per obrir-se al mercat. Clàssic Penedès és un producte de més qualitat, més arrelat al territori, en un territori que és l'origen dels escumosos, on hi ha tota la història. De fet, tots els escumosos abans eren Penedès. També hi ha cellers ecològics al Penedès que es mantenen fidels al cava. Llopart va ser un dels fundadors de la denominació d'origen cava. De la seva finca, amb moltes vinyes velles i costerudes, en surten tots els raïms per fer només reserves i grans reserves de fins a 6 anys de criança. Sota el paraigües de cava s'han comercialitzat productes que potser no tocava dir-se cava, però hi ha l'avantatge que és una paraula que avui mundialment almenys és coneguda. Potser falta que sigui més reconeguda i més valorada. Dels 245 milions d'ampolla de cava que es produeixen, els reserves i els grans reserves ja en representen el 14% i van a l'alça. Es preparen més reformes. Més informació a les etiquetes perquè la gent sàpiga i pugui identificar quan compra aquells preus a què són deguts. L'únic que s'ha de triar molt és la firma de qui el fa, perquè això sí que, diguéssim, estan tots en un mateix sac i trobar, jo dic que entre el món del vi i el món del cava hi ha molta palla i es té de treure la palla i separar-la, no? A partir d'ara, els caves i els Clàssic Penedès competiran pel mercat, però aquestes festes hauran de conviure. Madrid i Barcelona són les ciutats on més cops ha tocat la grossa, també on es venen més números, fins a 75 vegades a Madrid i 40 a Barcelona. A Catalunya, després de Barcelona, crida l'atenció que ha tocat a Vic fins a 4 vegades. També Sort, Lleida i Sabadell han resultat afortunades més d'una vegada, però una de les més sonades va ser la vegada, ara fa 9 anys, que Vic va repartir el primer premi íntegrament. Al cau del Drac, el nom en què es coneix l'administració número 3 de Vic, llueix amb orgull a l'aparador el número amb què va fer fortuna fa 9 anys. Feia temps que hi estaven abonats, una fidelitat premiada amb els 510 milions d'euros de la grossa. Vaig dir no sé què, 85. I vaig pensar interiorment, mira, els del 85 almenys tindran una mica d'això. I tornen a cantar el número 20.085. Clar, em vaig quedar, clar, estava sol, em vaig quedar, ostres, no sabia què fer, no sabia què dir. Un dels barris més afortunats va ser el Sucre. Aquí es va repartir un terç a la grossa, 180 milions d'euros. L'Artífax, el propietari d'aquest bar, un dels històrics de la ciutat. Amb el temps ho recordes com un dels millors moments de la teva vida. Un bar molt concorregut per treballadors. Molts dels que avui esmorzen tenien el número i encara avui fan broma amb l'únic de la colla que va decidir no comprar-lo. Què et va dir la teva dona? Que et volia fotre fora de casa, no? Esclar, sí. Perquè, esclar, no tenia el número, pensava que el tindria com tots, i què? Sí, i el telèfon va funcionar del matí fins al vespre, donant l'enhorabona a tothom, donant l'enhorabona. Així és que van passar un dia... Més sort va tenir aquest altre client, que va comprar una papereta amb el sorteig ja començat. Sé que el número el vaig tinguer 15 minuts a la butxaca. Sort també pel cambrer, que es va poder comprar mitja vivenda amb una papereta que va comprar pels pèls.
Jo, jefe, de quin havien obert, però un de quin has d'agafar, un de quin has d'agafar, i que no. I al final hi vaig agafar una papeleta i vaig dir, així ens callaràs. Els afortunats confirmen el gran tòpic de la loteria. Pagar els forats que tenia, encara que si queda algú i no ha arribat, que s'esperin. Et cauen uns cèntims que et venen molt bé, que i possiblement no els estalvies mai. Gastar-los a tots. Els vaig rebentar tots. Jo, en el cas concret, vaig comprar una vivenda. El bar continua venent, a més d'altres números, el 20.085. El dia que gravem aquest reportatge ja no els en queda cap. Núria Bacardí, TV3, Vic. La reestructuració que s'ha vist forçada a la banca espanyola des de l'inici de la crisi ha reduït gairebé un 30% el número d'oficines de bancs i caixes. Ara n'hi ha 32.500 a tot l'Estat i s'estan transformant en nous espais que busquen reduir les operacions més bàsiques per potenciar una relació més comercial amb els clients. Durant els últims 5 anys i mig a Espanya, cada dia s'han tancat 6 oficines bancàries. Això ha deixat a ciutats i pobles un paisatge de locals ara per llogar i milers de treballadors sense feina. És el preu de la reestructuració bancària i les fusions. Amb la irrupció i l'ús generalitzat de les noves tecnologies, la banca ho vol aprofitar per reinventar la relació amb el client. La filosofia de moltes entitats és anar abandonant a poc el model tradicional d'oficina. Volen que cada client tingui un gestor i s'hi relacioni via telèfon o via ordinador i que només vagi a l'oficina per a les gestions importants que requereixen assessorament i explicacions específiques. I fer-ho segurament amb una cita prèvia i amb una hora concreta, és a dir, d'una manera molt més ordenada, com ara passa en les oficines en què el tràfic és més constant. I aquestes oficines ja es comencen a obrir. Alguns bancs busquen llocs cèntrics i amb molta activitat econòmica al voltant per instal·lar-hi oficines grans, còmodes, amb la decoració diferent, amb espais gairebé de lleure i amb tots els dispositius tecnològics que puguin facilitar el negoci. Una autèntica revolució per a alguns experts en un sector que havia evolucionat molt poc en aquest aspecte. Que han canviat el caixer automàtic, el treure el búnquer del caixer i poqueta cosa més. Un canvi necessari també en un moment que, segons les enquestes, 7 de cada 10 persones desconfien del sistema financer. La mala reputació ve d'una mala praxis. Aleshores, per molt que canviem l'estètica, si no canviem el contingut i l'operativa, segurament això no serà un canvi autèntic i profund. El govern basc considera que la feina del grup internacional que verifica el desarmament d'ETA hauria de ser més efectiva. És la resposta a l'anunci del grup de verificadors que assegura que el procés de segellat i inutilització de l'armament de la banda continua. Davant la inactivitat mostrada des que es van produir aquestes imatges el febrer passat, l'Endacari considera en un dur comunicat inacceptable la lentitud del desarmament. Per l'executiu de Vitòria, un procés de segellat d'armes sense verificació efectiva i sense un calendari establert no té cap valor. Per això, exigeix un desarmament més ràpid, viable i efectiu amb la mediació d'un comitè format per agents socials internacionals i per al mateix executiu. Tres policies assassinats a trets en 2 atacs, a una punta i una altra dels Estats Units, però amb poques hores de diferència. Són fets aïllats, però coincideix amb la polèmica per la brutalitat policial contra ciutadans negres i que en un dels 2 atacs l'assaltant havia anunciat revenja per aquest motiu. Els companys dels 2 policies morts han saludat en silenci la sortida dels cossos de l'hospital on els havien traslladat. Els agents Wenjian Liu, de 32 anys, i Rafael Ramos, de 40, han mort aquesta matinada quan els han disparat gairebé a boca de canó mentre eren dins del cotxe patrulla al barri de Brooklyn, a Nova York. El presumpte autor dels trets és aquest home, Ismail Brinsley, de 28 anys, que una estona més tard s'ha disparat un tret en una estació de metro i ha mort poc després. Segons les primeres investigacions de la policia, Brinsley havia deixat ferida d'un tret la seva companya a Baltimore i es va traslladar a Nova York. Des d'allà va publicar missatges a les xarxes socials anunciant que venjaria la mort de joves negres a mans de la policia que han generat una onada de protestes als Estats Units. Ells en maten un dels nostres, matem-ne nosaltres 2 dels seus, deia un dels missatges. El sindicat majoritari de la policia de Nova York ha acusat l'alcalde de passivitat en el suport al cos.
Una estona més tard, la família d'Eric Garner, que va morir a Nova York en una operació policial considerada desproporcionada per nombroses associacions de drets civils, condemnava amb duresa l'ús de violència. I would ask that everyone that is protesting with us, please protest in non-violent way. My husband was not a violent man, so we don't want any violence connected to his name. Thank you. Poques hores després, un altre agent de la policia ha estat abatut a trets prop de la ciutat de Tampa, a Florida. El sospitós de la mort de l'agent l'han detingut quan fugia del lloc dels fets i s'ha estavellat amb el cotxe. Fins al moment no s'han donat més detalls sobre els motius del crim. El gir en les relacions amb Cuba, anunciat aquesta setmana per Barack Obama, és un baló d'oxigen per molts cubans. De moment, es quadriplica la quantitat de diners que els nord-americans d'ascendència cubana poden enviar al país, però només en el principi. És al principi, això. Des de l'Havana, l'equip d'enviats de TV3 d'aquesta casa posen nom i cognom a la situació d'una economia encara centrada en el sector públic. El Fernando i la Irma s'acaben de jubilar d'una carrera de més de 45 anys com a metges i professors de medicina, una professió aquí valorada i de prestigi, i com a tal tots dos tenen la pensió més alta possible que el sistema cubà els pot donar. Els permet viure, però sense extras. Hay algunas cosas que no podemos hacer. Por ejemplo, pintar la casa, arreglarla, irse a pasar unas vacaciones en la playa, forrar los muebles. Poner la verja que nos protege. Esa verja, bueno, ya ahí la pensión no llega. La casa és gran, té gairebé un segle i certament necessitava algunes reformes, així que han decidit aprofitar un dels nous mecanismes legals d'incentiu a l'economia, el lloguer, per complementar la jubilació. Han arrendat 2 habitacions i l'ampli jardí que tenen a uns amics que volien posar un restaurant. Tenen dret a menjar-hi quan volen i, a més, se senten acompanyats. El restaurant de cuina iraniana és propietat del Ramon. L'ha pogut muntar també gràcies a una de les novetats del sistema, el finançament extern, en aquest cas d'amics que té pel món. Ya, tengo muchos amigos, y entonces el local había que remozarlo y muchos amigos nos ayudaron y buscamos las mejores oportunidades para remozar y poner lindo el lugar. Això és un negoci privat i finançat amb diners de fora. Cuba busca noves fórmules legals per expandir l'economia i en només 4 anys ha aconseguit augmentar el nombre d'autònoms a gairebé 500.000 de persones. Isabel Galí, TV3, l'Havana. Després de dies d'intensos combats contra Estat Islàmic, els peixmergues, ciutadans kurds del nord de l'Iraq, han aconseguit trencar el setge a un dels principals enclavaments de la regió. Aquest cop també forces estrangeres han donat suport a la lluita dels pobles de Síria i l'Iraq ocupats i atemorits pels terroristes. 3 dies de forts combats contra els jihadistes d'Estat Islàmic han acabat amb la presa de la localitat de Sinjar, ocupada pels islamistes radicals des de l'estiu. Uns 8.000 combatents kurds, els peixmergues, han aconseguit doblegar amb tancs i artilleria pesada Estat Islàmic, però sense l'ajut dels bombardejos de la coalició internacional que lideren els Estats Units no hauria estat possible. De tota manera, els combatents tenen por d'avançar i aconseguir guanyar més territori al nord de l'Iraq. El terreny minat ho dificulta. Els que es mostren satisfets són els membres de la minoria yazidita que han salvat part de la regió. El president del Kurdistan iraquià ha visitat avui la zona. Però Estat Islàmic no es rendeix i torna a assetjar la refineria de Bighi, on han encerclat les forces iraquianes que la van reconquerir el 19 de novembre. Estat Islàmic vol aconseguir una altra vegada aquesta important instal·lació clau per la seva economia, tot i que fa uns dies es va descobrir que els jihadistes també tenen com a font de finançament el tràfic d'òrgans de nens i adults que capturen i que després venen a hospitals de la regió o a l'estranger. El candidat opositor Beji Caid Essebsi, segons els primers sondejos, hauria guanyat la segona volta de les eleccions presidencials d'avui a Tunísia i serà el nou president del país, el primer votat en unes eleccions lliures. L'exprimer ministre laic, Caid Essebsi, competeix amb l'actual president, Monsef Marzouki, acusat de donar suport als islamistes radicals, que ha dit que no hi ha encara dades oficials i que tot apunta a un escrutini molt igualat. Després de 2 mesos pràcticament tancada, les autoritats egípcies han obert avui la frontera de Rafah, que comunica Gaza amb Egipte. Rafah és l'únic pas fronterer de Gaza que no està controlat per Israel. El Caire el va tancar a finals d'octubre arran de l'atemptat que va costar la vida a 33 soldats d'Egipte. La frontera estarà oberta en només 48 hores i es permetrà la sortida de Gaza de malalts i estudiants. Centenars de persones s'hi han concentrat per mirar de sortir de la franja.
El Pakistan ha tornat a utilitzar la forca per executar civils, després de posar fi a una moratòria sobre la pena de mort en vigor des del 2008. Des de divendres han penjat 6 condemnats per terrorisme. Islamabad va decretar la represa de les execucions després de l'atac talibà de dimarts a una escola, que va acabar amb la vida de 149 persones, 133 de les quals eren nens. La Caixa t'ofereix els esports. La final catalana de la Copa Sobal s'ha decantat, com hem vist, a favor del Barça. El granollers Artur ha plantat cara fins que li han aguantat les forces. Sí, i el Barça ha posat una marxa més per destacar-se en el marcador. La diferència de pressupost s'ha reflectit en el resultat final de l'enfrontament i l'equip blaugrana ha guanyat la competició per quarta vegada consecutiva. En total, el Barça ja acumula 10 copes a Sobal, en un palmarès impressionant. Hi destaquen 21 lligues, 18 copes del Rei, 8 copes d'Europa i 2 títols de campió del món de clubs. Amb la Copa guanyada avui, 128 trofeus. La història es repeteix. Barça campió i el Freiking Granollers subcampió. Per 5a vegada en un any. 5 finals que els blaugrana han guanyat ja els ballesans. Aquest cop el Freiking ha resistit 45 minuts i ha acabat cedint en l'últim quart d'hora. Les parades del veterà porter Pejanovic i l'encert en el tir exterior han permès als ballesans que el Barcelona no se n'anés en el marcador. Però la final s'ha decantat del costat del Barça en la segona part, quan al Freiking se li han acabat les forces. Un parcial de 6-0 en 5 minuts han disparat l'avantatge blaugrana i els ballesans s'han rendit a l'evidència. El Barça, avui per avui, encara és molt superior. Un títol més que aixeca el capità Víctor Tomàs. La competició d'handbol s'aturarà durant gairebé un mes i mig per la disputa del Mundial de Qatar. El tècnic del Barcelona, Xavier Pascual, es queden només 4 jugadors. No el recuperarà fins a mitjans de febrer, només 3 dies abans de jugar l'eliminatòria de quarts de final de la Copa del Rei contra el Naturhaus La Rioja. Joan Raúl Vallvé, TV3, Lleó. Li hem de donar molt de mèrit al que estem fent perquè tothom ens dona sempre favorit, sense baixar de l'autobús, etc. Però s'ha de sortir a la pista, s'ha de guanyar, com estem fent, i crec que li hem de donar molt de mèrit i hem d'estar orgullosos. És molt complicat arribar a les finals i que sempre que t'ajudi contra el Barça i al final perdre, però nosaltres ens seguirem entrenant al màxim a cada partit i cada final que juguem contra ells i esperem que algun dia donar la sorpresa. Y hemos jugado muy bien en defensa, pienso que ha sido la clave de la Copa Sobal. Nosaltres treballem per guanyar aquest rival, estem cansats ja de perdre finals i algun dia arribarà el partit que guanyarem segur. L'handbol femení també ocupa la primera plana esportiva d'aquest diumenge. La selecció espanyola s'ha quedat a les portes del primer títol europeu. Les anomenades guerreres han perdut la final contra Noruega, la mateixa selecció que les va apartar de l'or l'any 2008. Les van batejar com les guerreres, però per anomenar-les guerreres d'or caldrà esperar. I això que en la final contra Noruega les espanyoles han començat embalades. La lateral Alexandrina Cabral era un cicló difícil de controlar per les noruegues. La portera Sílvia Navarro ho parava tot. I Nerea Pena ha donat continuïtat als gols de Cabral. Les jugadores que dirigeix Jorge Dueñas han arribat a guanyar de 5, però els penals han deixat d'entrar i la portera Silje Solberg s'ha decidit a fastiguejar les espanyoles, a vegades amb dolor pel mig. La seva germana bessona era capaç de marcar a l'altra banda. En la segona meitat les nòrdiques han estat superiors i dues esquerranes, Mork, que aquí marca pràcticament sense angle, i sobretot Koren, 10 de 10 en llançaments, han estat fonamentals perquè es capgirés el marcador. Noruega, campiona olímpica, ho és ara d'Europa per 6a vegada. Per a la selecció espanyola, bronze als Jocs Olímpics de Londres és la segona plata europea. En futbol, avui es completa la 16a jornada de la primera divisió. El primer partit de la tarda que enfrontava el Granada i el Getafe ha acabat en empat. Els locals s'han avançat en el marcador quan faltaven 5 minuts per al descans, mitjançant John Córdoba. El Getafe ha aconseguit l'empat en el 78 gràcies a una gran rematada d'un jove, Emiliano Velázquez.
I el Màlaga s'ha imposat al camp de l'Elx, tot i que han estat els locals mitjançant l'Ombán, el del temps afegit de la primera part, els que s'han avançat en el marcador. Camacho, en el minut 49, ha fet l'empat a 1. I la victòria del Màlaga l'ha aconseguit Luis Alberto en el minut 77 després d'aquesta llarga jugada. El Real Madrid no ha jugat aquesta jornada perquè disputava la final del Mundial de Clubs. Els blancs van guanyar per primera vegada un títol que no ha provocat gaire entusiasme entre els aficionats. No hi va haver celebracions a la Cibeles després del partit, ni tampoc rebuda a l'aeroport. De fet, només s'han deixat veure per la terminal els encarregats de material, els auxiliars i també el delegat d'equip que portava el trofeu a les seves mans. Enhorabuena. Cristiano Ronaldo va viatjar directament de Marràqueix a Madeira, on ha inaugurat una estàtua amb la seva figura que està ubicada al port de Funchal, de la capital de l'arxipèlag. És un cristiano de bronze de 2,5 metres d'alçada i que pesa 800 quilos. Als peus de l'escultura hi ha una placa que qualifica Ronaldo com el millor jugador del món. En la segona divisió desfeta del Barça B, el Nuevo Zorrilla, on els d'Eusebio Sacristán ja perdien per 4-0 en el descans. Al final han estat 7 i el filial blaugrana se situa a un punt de la zona de descens. Javi Varas mirava de consolar Adrián Hortolà al final del partit. El Valladolid de Rubi ha massacrat el Barça B d'Eusebio. El Festival dels Castellans ha començat amb l'especialitat del seu tècnic, les jugades a pilota parada. Òscar González ha obert el marcador en el minut 24. Només traure de centre, el Barça B ha perdut la pilota i Mójica, a la contra, ha superat Hortolà amb un xut creuat amb la cama esquerra. Mójica també ha estat determinant en la jugada del 3-0. El colombià ha trobat una autopista a la banda esquerra i la seva centrada l'acaba de rematar amb Banyec, en pròpia porteria. Els 3 gols encaixats en 10 minuts han deixat totalment cau el filial blaugrana i abans del descans, Òscar González, en una acció molt semblant a la del primer gol, ha repetit per fer el 4-0. El Valladolid ha ensumat sang i no ha afluixat en la represa en el 58, centrada de Penya i gol de Jeffren. El Barça B era un autèntic ninot, un equip desfet, i els locals n'han abusat amb 2 gols més. Mójica, després d'un primer refús d'Hortolà, ha fet el 6-0. I en ple deliri del públic local, Verdic ha fet el 7-0 definitiu amb una gran acció personal. Una única victòria en els 9 últims partits deixa Eusebio en una posició delicada. Acabarem els esports amb esports de neu. Anem primer a la Xina. A l'Estadi Nacional de Pequín s'ha disputat una prova puntuable per al Campionat del Món de Freestyle amb domini dels esportistes locals. Cui Guangpu ha aconseguit la victòria amb aquest salt. En la categoria femenina s'ha imposat la també xinesa Xu Mengtao. Ho ha fet per davant de l'australiana Danielle Scott. I al centre d'Istanbul s'ha disputat una prova internacional de la modalitat més espectacular de l'snowboard, el Big Air. En la categoria masculina, la victòria ha estat per a un rider suís, Jonas Boesiger. Tan només competit ha estat el concurs femení, on aquest salt li ha servit a la nord-americana Ty Walker per guanyar la competició. Això fa entrar ganes ja, ara que arriben les vacances, d'anar a esquiar, d'anar a la neu. Si neva. Exacte. Així de pelat, però va quedar al camp de golf de Matadepera ara fa 20 dies amb aquelles ventades tan fortes que van afectar sobretot el Vallès i que van arrencar de socarrel gairebé a Matadepera 200 arbres. Justament aquesta població, Matadepera, ha estat estudiant aquests dies com retirar aquests 200 arbres que van caure als seus terrenys amb les ventades de fa 20 dies, sense fer malbé, això sí, les instal·lacions, és a dir, la gespa. Finalment avui els han retirat amb helicòpter. L'helicòpter ha netejat el camp de golf municipal d'arbres caiguts en zones de difícil accés en poc més de 3 hores. En cada viatge ha carregat pins, alzines i troncs amb un màxim de pes de 1.000 quilos. L'operació d'aquest matí ha consistit a deixar-los en una zona on els pròxims dies els camions els aniran a recollir. Valorem sobre unes 500 tonelades entre alzina i pi, tant de paper com per fusta. I llavors aquesta fusta, que té un valor, servirà per minimitzar una mica els costos del mateix operatiu. El camp de golf i l'Ajuntament esperen reobrir-lo dissabte que ve, tant per als seus abonats, unes 80 persones, com per al públic en general. La zona no pot quedar així. Els arbres s'han de recollir, tant els d'aquí al camp de golf com els de les zones boscoses, perquè, a part que estèticament fa mal i dol,
de cara a la primavera pot ser un polvorí, pot ser un perill per risc d'incendis. Alguns veïns de Matadepera tallen i recullen llenya pel seu compte, tant en espais públics o privats on han caigut els arbres. Sacs avui en portem 3 i un parell de viatges amb el cotxe ben carregat. L'Ajuntament ha pressupostat uns 400.000 euros per a les tasques de neteja que va ocasionar la llevantada del 9 de desembre. Aquí també s'inclou l'operació d'aquest matí. Eric Van Hoff, TV3, Matadepera. El Nadal no és el mateix sense els Pastorets en alguna de les seves múltiples versions. Avui se n'ha vist una adaptació al Liceu, signada per Albert Guinovart i Jordi Galceran i cantada pel Cor Vivaldi. Els Pastorets també poden ser simfònics i aquest any han sonat des del Gran Teatre del Liceu amb la cantata del compositor Albert Guinovart i del dramaturg Jordi Galceran. Dos grans autors al servei d'una petita gran formació, el Cor Vivaldi. El Cor Vivaldi ajuda a promoure que la tradició nadalenca en aquest sentit és veritat, no perquè siguem els únics que fa aquesta cosa, sinó perquè som un cor que promou la creació. I els van demanar una lletra i una partitura que recollís la tradició dels Pastorets i l'adaptés al món d'avui. El que vam pensar és que els nens i nenes que cantaven al cor s'ho passessin bé, que la música fos bonica, que a vegades amb bonica ja n'hi ha prou, i jo pensava sobretot que no m'ho diguessin durant els assajos, no? Jo crec que es va esforçar per intentar que als nens els agradés, no clavar-nos el rotllo de i ara ve l'àngel i això, no. Ho va fer amb un toc de... Emoció. Sí, emoció. Divertit. Alegria, sí. És com el premi del curs, perquè estem tot el curs cantant misses o coses així. És el primer cop que el Liceu programa una producció nadalenca pròpia i el primer cop que el Cor Vivaldi actua tot sol en aquest escenari. El 15è aniversari de la reobertura del Liceu i el 25è del Cor ho han fet possible. Conjunció d'aniversaris i de forces perquè la música també sigui una tradició inexcusable cada Nadal. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona. I també ens porta novetats destacables, Eloi, la previsió meteorològica per aquest hivern, que comença tan just d'aquí poques hores. Sí, hem tingut una sorpresa quan hem enviat els models estacionals, aquests que mirem per veure com seran les tendències durant els pròxims mesos, perquè l'última actualització ens ha donat que l'hivern podria ser una mica més plujós del que esperava en un principi. Serà un hivern segurament bastant sec al conjunt de Catalunya. Aquí tenim en verd els llocs on ha de ploure més del compte i en vermell on ha de ploure menys. Fixen-se que tant al gener com al febrer, el Mediterrani, que seria això d'aquí, ha de ploure una mica menys del compte. Però en canvi sí que anirà arribant segurament fronts per França, pel Cantàbric, que podrien deixar més precipitacions. Aquí ho veiem també al nord del país i, per tant, més nevades al Pirineu. Aquesta és la sorpresa que hem tingut avui. Aquests pronòstics tenen una fiabilitat d'un 60%, una mica just, però vaja, veurem si aquest cop l'encerten. En tot cas, en els pròxims minuts, Eloi, gràcies. Ens expliques com han de ser aquestes primeres hores de l'hivern a partir de les 12 de la nit avui. Nosaltres anem acabant. El líder de Podem, Pablo Iglesias, no vol que Catalunya marxi d'Espanya. Defensa el dret a decidir, però obre el ventall a discutir de tot amb tots. Diu que mai s'abraçarà amb Mas o Rajoy i que no ha vingut a prometre res perquè no es refia dels polítics que ho fan. Els comerços encara en la recta final de la campanya de Nadal. La previsió és una mica millor que l'any passat. S'espera un augment de les vendes d'entre un 3 i un 4%. El govern basc exigeix que el desarmament d'ETA sigui més ràpid del que ha estat fins ara i que es pugui verificar d'una manera més efectiva. Les conseqüències del procés participatiu del 9-N tornaran a primer pla els pròxims dies. Demà, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya decideix si admet a tràmit les diverses denúncies i querelles, inclosa la de la Fiscalia contra Artur Mas, la vicepresidenta Ortega i la consellera Irene Rigau. Sí, d'altra banda, demà serà també un dia en què molta gent estarà pendent de la sort. El sorteig de la loteria de Nadal repartirà més de 2.000 milions d'euros en premis i el dia s'acabarà amb una nit de música i guardons literaris. Per una banda, la Festa de les Lletres Catalanes, els premis que atorga Òmnium Cultural i que per primer cop s'entregaran al Gran Teatre del Liceu. I per l'altra, la música que Joaquín Sabina portarà al Palau Sant Jordi amb 2 concerts, demà i demà passat. Reunió dimarts del Consell de Política Fiscal i Financera.
S'espera que el ministre Montoro anunciï l'eliminació dels interessos a les autonomies per finançar-se a través del Fons de Liquiditat Autonòmic. I com ja fa anys per aquestes dates, partit de la selecció catalana de futbol, aquest cop s'enfrontarà a la d'Euskadi. Diumenge, el nou Sant Mamés, partit amistós en categories masculina i femenina, en què, a més, es commemoraran els 100 anys del primer enfrontament entre Euskadi i Catalunya. Així és, com dèiem fa un moment, som a poc més de 2 hores de l'hivern, però aquest cap de setmana ja ens ha portat algunes postals de fred. Nosaltres els deixem amb aquestes imatges. Tornarem dissabte. Moltes gràcies per la seva atenció. Que passin una bona setmana. Fins la setmana que ve. Repsol t'ofereix el temps. Miren quin dia més esplèndid ha fet avui el Bastiments i de fet a tot el Pirineu. I malgrat les temperatures altes a muntanya, encara tenim alguns llacs que estan glaçats, com per exemple el del Malniu. També tenim a la costa algunes persones que s'han animat a fer alguna passejada a prop de la platja, aprofitant la bonança. També ho veiem, per exemple, des de Torredembarra. I tot plegat, aquestes imatges contrasten amb les que s'enregistraven al centre del país. Això és Calaf. Avui, tot el dia sencer, sota una boira espessa que ha fet que les temperatures no hagin passat dels 5 graus aquí a l'Anoia. Bona nit. Avui un dia de contrastos, ja ho hem vist, temps anticiclònic, temps de sol, temps de boires, i avui el que també hem rebut han estat moltes fotografies d'aquests mars immensos de boira que es podrien veure des de les zones una miqueta elevades. Avui també les temperatures han estat contrastades. Molt fred en alguns punts del centre del país. A Cervera no han passat dels 4 graus, a la Panadella tampoc han passat dels 4, 3 a Pinós, 3 a Llimiana, 8 a Lleida, on hi ha hagut núvols baixos, i en canvi la costa s'ha arribat fins als 18, 19 graus, per exemple, avui a Espolla, 19 graus també a Tortosa. Tot plegat per efectes d'aquest anticicló, càlid, que fa que les temperatures siguin altes, excepte als llocs on hi hagi boira. I encara demà continuarem amb una situació molt similar. Les pertorbacions continuen apareixent cap al nord d'Europa i al sud d'Europa tenim aquest gran anticicló que encara s'hi vol estar uns quants dies més, tot i que a partir de dimarts es debilita una miqueta. I aquí tenim les boires, que en les últimes hores han tornat a aparèixer en molts sectors, sobretot del Pla de Lleida, tot i que creiem que aniran apareixent en molts altres punts del centre del país. Les veiem en directe, amb diferents càmeres, o vaja, les intuïm. A Cervera ara mateix, sí, aquí no es veu res, per tant 4 graus, s'hi ha tornat a posar la boira amb una humitat del 99%. Anem fins a Manresa, la temperatura també és baixa, 4 graus, humitat del 91%, encara no hi ha boira, però sí que segurament no tardarà en posar-s'hi. A Puigcerdà fa més fred, 1 grau de temperatura, amb una humitat del 67%. A la ciutat de Barcelona les temperatures són més suaus, amb 11 graus a aquesta hora, i acabem a l'Ametlla de Mar amb 9 graus i amb un 86% d'humitat. Anem a veure com seran aquests primers dies de l'hivern. L'hivern que comença aquesta nit a les 12:03 de la nit. Comencem una nova estació i comencem sense gaires canvis. Aquí tenim els mapes isobàrics, ens mostra l'anticicló just a sobre, també demà dilluns. I sí que dimarts s'allunya una miqueta, es debilita, i això podria afavorir que les boires tinguin més facilitat en aixecar-se. Però demà no. Demà tornarem a tenir un dia com el que hem tingut avui, amb moltes boires, bancs de núvols baixos a tot el centre del país, dia amb molta bonança a la costa, al Pirineu, al prelitoral, temps assolellat, i fins i tot demà les temperatures en aquests llocs on faci sol ja seran una mica més altes. En canvi, en punts del Pla de Lleida, on ja portaran 4 dies, demà, 4 dies seguits amb boira, les temperatures un dia més es quedaran molt curtes. Al País Valencià farà sol, poden aparèixer també 4 núvols al voltant de l'arxipèlag balear, amb una situació marítima amb restes de mar de fons de la tramuntanada que hi ha hagut aquest cap de setmana, al conjunt del Mediterrani, però cada vegada amb vent una mica més fluix i onades d'entre 1 metre i mig d'alçada. I al continent europeu, doncs, el temps ve marcat per aquest temps bipolar, podríem dir, amb més núvols al nord d'Europa, amb algunes pluges a Alemanya, als Països Baixos, també les Illes Britàniques, i en canvi tot al sud, tot al voltant del Mediterrani, sembla que continuarà fent sol, el temps vindrà afectat per l'anticicló.
Despleguem l'abans de pronòstic per veure com seran també a partir de dimarts, dimecres, dijous el temps. De moment sense gaires canvis. Dimarts encara amb temperatures altes, menys boires, però també n'hi haurà, sobretot a primera hora. El dia Nadal i Sant Esteve arriben algunes bandes de núvols, en general seran prims, no duran més conseqüències, però sí que afavoriran que les temperatures siguin una mica més baixes i creiem que entre el cap de setmana, entre dissabte i diumenge, podria arribar fronts al nord que obrissin les portes a aires una mica més freds. Una fotografia curiosa. Vegin que han aprofitat avui per fer algunes persones l'últim dia de tardor. Doncs mira, encara anar a buscar bolets que s'han trobat rovellons al Vallès Oriental. I avui, que és l'últim dia de tardor, acabem amb l'última posta de tardor. Una imatge curiosa, l'última posta de sol de tardor, fotografia des de Vilanant. És tot, bona nit. Canal 324. Tot el que vols saber, quan ho vols saber.